Els determinants. Tercera part. Els demostratius. Com ja hem explicat anteriorment en els vídeos d'aquesta sèrie, els determinants són paraules que van davant del nom o substantiu per concretar-ne el significat i situar-lo en un context. Poden ser articles, possessius, demostratius, numerals, quantitatius, interrogatius, exclamatius i indefinits. Avui estudiarem els demostratius. Aquest, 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 aquest abric, aquesta, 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 aquesta cadira, aquests, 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 aquests llibres, aquestes, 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 aquestes pomes. Ara farem els de llunyania. Aquell, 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 aquell abric, aquella, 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 aquella cadira, aquells, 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 aquells llibres, aquelles, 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 aquelles pomes. Us he fet un esquema resum. Si el voleu copiar, ja sabeu, pauseu el vídeo. Fins aviat!